Hi ha monarques que s'han ben guanyat el sobrenom. El castellà, Pedro Cruel, és considerat per molts historiadors com un autèntic sociòpata. El rei aragonès, Alfons I el Bataller, va multiplicar per 2 els seus territoris a cops d'espasa contra els musulmans. El nostre rei Pere, el Gran, era, per la mitjana de l'època, alt com un Sant Pau. Però de vegades hi ha personatges condemnats a portar la creu del seu epítet per a tota l'eternitat, a causa d'un fet o una fama no sempre prou demostrada. Això és el que li va passar a Berenguer Ramon II el fratricida. Berenguer Ramon era fill del comte de Barcelona Ramon Berenguer I i germà bessó de Ramon Berenguer II. El comte Ramon Berenguer, a més de no ser gaire original a l'hora de posar noms als seus fills, no devia estar gaire fi en el moment de fer testament. Ramon Berenguer i Berenguer Ramon haurien de governar plegats les possessions que els lliurava. No cal dir que la relació entre els germans no era gaire cordial. Els territoris que havien de governar eren molts, des de Ripoll a Pallejà, passant per Vilafranca del Penedès, Castellvell de la Marca o terres amb el seu castell, com el de Vallmoll, a l'Alt Camp. Ni la intercessió dels abats de Sant Cugat, Ripoll i Sant Ponç, ni tampoc les del bisbe de Girona o del mateix papa Gregori VII van poder posar pau entre ambdós germans, que tan sols van aclarir d'alternar-se cada 6 mesos al Palau Comtal, a Barcelona. El 5 de desembre del 1082, Ramon Berenguer, conegut com a cap d'estopes per l'aspecte dels seus cabells, va desaparèixer a Sant Feliu de Buixalleu, a la comarca de la Selva, en el trajecte d'un viatge de Barcelona cap a Girona. El seu cos el va trobar un astor, que és una au rapinyaire, al gorg d'en Perxistó, en un indret que més tard va ser anomenat Perxa de l'Astor, per motius obvis. La qüestió és que ningú no va veure res. No hi va haver cap testimoni ni cap prova de qui havia mort el pobre cap d'estopes. 1000 anys després, el crim segueix sense resoldre, i no sembla gaire factible que a aquestes alçades apareguin noves proves incriminatòries contra ningú, si és que hi va haver cap crim. Però tant se val, perquè res d'això no va impedir que tothom bategés el seu germà, Berenguer Ramon, principal sospitós, com el fratricida pels segles dels segles.